benvingudes a aquesta sisena jornada o xerrada, debat d'arquitectura i transformació social. Això són uns debats que ja fa 6 anys que vam començar per parlar de coses que ens inquieten com a entitat i que afecten, diguem, transversalment diverses coses, però sobretot l'arquitectura, no? Pensar l'arquitectura. En un principi pensàvem com una eina de transformació social i no sabem si és una eina o és un producte de la transformació social, no ho sé, però bueno, el debat està sempre al voltant d'això. Cada any busquem un tema que ens interessi, o sigui, que interessa la cooperativa, que creiem que interessa la ciutadania, que està en el debat general, diguem, també de l'arquitectura. Intentem pensar-ho també des d'una visió innovadora, no només transformadora socialment, sinó també innovadora en sentit social, però també en sentit tècnic, etcètera, no? O de conformació dels espais arquitectònics. Aquest any, també perquè ara, per diverses raons que us explicarem, no? hem buscat o hem posat en el centre del debat la inclusió i la diversitat funcional. Això és així perquè ja en els darrers anys, no? És una cosa en la qual ens anàvem trobant des de diversos llocs a la cooperativa, és a dir, des de la inclusió social també, no? Sabeu que tenim, els que coneixeu la COPE, sabeu que tenim per estatuts una part dels habitatges a inclusió social als nostres projectes. La diversitat funcional també.
acabo amb uns exemples de realment d'aquesta, no, arquitectura inclusiva que volem aconseguir, no? I diferenciar, la imatge de l'esquerra, no? Una cosa és integrar, és fer uns dissenys accessibles dins de l'entorn, però que realment no estan integrats, i l'altre, el que jo voldria arribar és a aquests entorns que són els mateixos per tothom, no? No entrar tant en aquesta diferenciació. I, bueno, conceptes claus, flexibilitat, entendre que no tots som iguals, som alts, baixos, hi sentim, no hi sentim, i a més, al final el que no hi haurà una única solució, es tracta molt de donar flexibilitat, no? Mobles regulables en alçada, coses de doble alçada, en aquesta imatge, pues, és un bar que tens taules, unes amb uns són més tipus recolzant, més taburets alts, amb recolzabraços, més baixos, etc. El tema del lavabo, si anem a la normativa, doncs et demana que tinguis doble transferència, doncs potser en aquest cas, això és un centre de discapacitats a Helsinki, doncs el que vam fer és en planta baixa fem el superlavabo accessible per tothom i que té la doble transferència, però en les altres plantes, en comptes de fer un normal i l'altre accessible, diuen no, doncs en fem dos i un té transferència a banda dreta i l'altra banda esquerra, de manera que si tinc una amplesa o el que sigui, doncs estic arribant a tothom, no? Una miqueta és aquesta la mirada que s'ha de tenir cap al disseny. I aquí us poso, per exemple, uns exemples, això són, el que us deia, són igual exemples, en aquest cas, del centre per persones sordes, no? Com les seves necessitats són unes molt concretes, però que són beneficioses per tothom, no? Pues tema d'ells, sobretot el que necessiten no són espais amplis per qüestió que ells són persones amb la qual amb un passadís molt estret, jo no puc estar parlant al costat de l'altre perquè jo necessito certa distància, estar signant.
capacitat que visquin a l'edifici, com hem dit, és que no tenen pisos assignats. O sigui, podran viure des de la planta desena de la torre fins a... Això ja és una cosa que es decidirà doncs, en les pròximes sessions de l'Urbimpulsor, o que s'anirà decidint a poc a poc i que pot transformar-se en el temps. No hi ha uns habitatges assignats per ell. I bueno, aquí una mica la distribució de tipologies, d'habitatges més petits fins a més grans. Bueno, hi ha habitatges tipus S, tipus M, tipus L i tipus XL en les diferents situacions i casuístiques, però com deia, més la mateixa estructura amb més o menys dormitoris. I aquí un canvi per les usuàries que estàveu amb nosaltres i potser no heu vist com evoluciona el projecte. I sí que hi ha un petit canvi a la planta, que és que ha anat com a clarificar una mica la zona d'espais comuns i la zona de la dreta que quedava amb els habitatges del final, i s'ha fet com una simetria dels mateixos patis que hi havia al longitudinal de l'esquerra, s'ha fet com una simetria a la dreta, amb la qual els espais comuns centrals s'han il·luminat equitativament per les dues bandes, i en el fons tot això ha anat, bueno, és una evolució natural per, en la línia aquesta de clarificar, de fer-ho més tranquil, de fer-ho més intuïtiu i de que tot estigui igualment il·luminat, ventilat i assolellat. Sí. És a dir, que en concurs hi havia aquesta part de la L, funcionava amb una tipologia diferent i al final tot el procés ha anat a ser una tipologia exactament igual que les altres, amb els accessos i el pati simètric. Per tant, aquesta simetria fa que el projecte acabi siguent tot ell. I l'espai de la torre, que en aquí...
una barandilla de nylon, pero la de abajo es policarbonato compacto, que es súper flexible. Barandillas e incluso los techos. También existe una preocupación acústica. Aparte del material, que es un material blando, por lo tanto muy absorbente, no rebota el sonido, la onda tanto, los techos son los techos en las partes de consultas, habitaciones, son de vinilos flexibles que permiten la absorción acústica, aparte de poder iluminar por arriba, etcétera, ¿no? Y ya está, muchas gracias. Pues muchas gracias, Carlos. Ahora tendríamos un ratito, no sé si un cuarto de hora, 10 minutos para hacer algunas preguntas y algún, no sé, si genera algún debate. Y bueno, si nos animamos, igual más, ¿eh? Pero tampoco nos gustaría alargarnos mucho. ¿Me oyes bien, Carlos? Sí, perfectamente. Sí, muy bien. Yo te quería hacer una pregunta, mientras igual vamos pensando. ¿Planta de respiro qué es exactamente? La planta de respiro era...